ja sabeu que la paraula és terrorífic i que heu d'anar al nostre Facebook, al de Rivera Televisió, per posar terrorífic, el vostre nom, cognom, d'on sou, i pot ser que el dia 30 que farem el sorteig emporteu i se sopar de Halloween en el restaurant Dietrich en València, que gaudireu d'un espectacle, pues això, terrorífic, i que a més tindreu un bon sopar. I podeu portar amb vosaltres el sopar per a dues persones a qui vulgueu. Dit això, avui és el Dia Internacional de la Biblioteca, que ahir, per a mi una biblioteca és un tresor. Viatges, sabidoria, ho trobes tot, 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 història, de tot. Viatges en el temps, viatges a altres llocs, tot això té una biblioteca. I nosaltres avui, en homenatge a aquest Dia Internacional de la Biblioteca, pues, contem en Asu un Pere Pérez, directora de la Biblioteca Municipal d'Alzira, i en Alfred Aranda, regidor de Cultura d'Alzira. Benvinguts els dos. Gràcies, hola, bon dia. Tal? Bon dia. Bueno, comencem per Alfred. Alfred, parla'ns un poc, pues, com a regidor de Cultura, de què té la biblioteca d'ací d'Alzira, que és meravellosa, a més. Jo he estat, eh? Home, jo crec que la biblioteca d'Alzira ja és un referent. Pense que ja en la passada legislatura tinguem l'ocasió d'inaugurar el nou edifici i de les condicions tan paupèrrimes que estaven anteriorment a la Casa de la Cultura, l'edifici que tenim actualment, que té alguns problemes de caràcter arquitectònic i tal, però bueno, l'ambient de treball, l'estètica i sobretot la professionalitat que n'hi ha des de la biblioteca la fa un lloc sumament atractiu, a banda que és una biblioteca molt, molt ben dotada, molt ben organitzada, i les dones, que curiosament crec que totes són dones, no? Totes són dones les que treballen amb ella, doncs porten ja molt, sobretot Asun, porten molta experiència i crec que aquesta experiència fa que les coses funcionen perquè ja saben la millor forma de ja no únicament d'organitzar el material, que és evident que tot el sistema de digitalització i de documentació que això implica, sinó la creació d'ambients. N'hi ha zones que quan entres a la biblioteca és molt bonic, perquè jo vaig estar ahir per una sèrie de situacions i veus només entrar a moltes persones que simplement van a llegir el periòdic, la qual cosa vull dir que poden qualsevol persona anar a llegir el diari de forma gratuïta i una volta vaig a veure el diari o vaig a veure una revista o vaig a veure... Tenen totes les novetats perquè la gent guanya. Què és l'últim que compara la biblioteca? I després també n'hi ha molts llibres gratuïts perquè n'hi ha gent que dona llibres i de forma... bé perquè estan repetits o bé per la seva situació, vull dir que n'hi ha persones que poden emportar un llibre gratuïtament. I després ja en cada planta tenen organitzades per diferents temàtiques, per diferents... àmbit i segons el públic destinatari. I curiosament, jo crec que és una cosa per a mi molt... que em sento molt orgullós perquè fixa que estem ara en l'altura que estem, del mes d'octubre, i hi havia la planta que s'ha dedicat sobretot a l'hora d'estudi i estava a tope. I jo, clar, em dius, com és possible que a les 11:30 del matí i no sé quan estudiant n'hi hauria, però pot ser que n'hi hauria 80, pot ser? Van de vesprada i aprofiten el matí. De vesprada... Sí, però també és una època que... El colmo. No, em refereix que estudien de vesprada i aprofiten el matí. Sí, però també és una època que, com ara s'ha buscat les universitats, vull dir que és una època... vull dir que a mi és una època que s'han de preparar-se uns dies que no tenen classes, però... Bueno, realment tenim problemes, perquè la biblioteca d'Alzira... una de les problemes és la gran demanda que té. Doncs clar, és gran, la biblioteca d'Alzira. Sí, sí, sí. Pues estava a tope. Sí. És molt curiós perquè damunt te tenen un poc la imatge estereotipada de veure el típic alumne en un full i tal, sinó que molts d'ells van al portàtil, perquè clar, te poden consultar, tenen el wifi gratuït i aleshores tenen ja forma de fer treball, de consultar, i el silenci. Vull dir, que una cosa que jo me va xocar molt perquè, de veritat, el públic era juvenil, però bueno, l'ambient de treball, dius, que bonic és veure a gent amb ganes d'aprendre i de treballar i que vinguin a la biblioteca per a poder estar en aquest ambient de compartir el que hi ha. També és de veres que moltes vegades dius, ja, el que és estar en casa, no? Però jo també conec que estudia, diuen, no, que tinc en casa, en seguida tal s'ha menjat, en seguida enxufa la tele, en seguida el mòbil, en seguida té fam, en seguida vaig a llamar-me el monyo, en seguida me toca la meva amiga, i en seguida ma mare diu que estic a la llavadora, i dius, no m'he acudit la faena, però clar, la biblioteca...
Fíjate que té aquesta faena de KitKat que engloba, però clar, si tinguin que aglutinar a tota la gent que vagi, la veritat és que queda curt, inclús ve molta gent de fora del CIRA a estudiar. I ara tal, però en l'època de final de curs, que és un problema que tenim sempre enorme, perquè n'hi ha molta gent que fins i tot fan l'horari nocturn, i clar, el problema que hi ha no és que nosaltres no ho vulguem, el problema és que l'espai és el que tenim i sobretot les persones que entrar a càrrec tenen també un horari. I que llibres que no estan, que manen i no estan en altres biblioteques... També poden estar, sí. La veritat és que el fons de la biblioteca avui en dia és un fons que està molt bé, molt actualitzat. A part de que l'Ajuntament disposa dels diners, tinc un pressupost de l'Ajuntament, a part, a partir d'aquest any tornem a tindre les subvencions de conselleria i la veritat és que ens gastem molts diners, molts. I sobretot molts diners enfocat als xavals i a les xiques d'ací al CIRA que estan estudiant en escoles, en els instituts. Ara, per exemple, bueno, vaig demanar que ens enviaren tots els col·legis i els instituts el llistat de llibres que van a demanar durant tot el curs escolar. I bueno, alguns ja han aplegat, altres encara no, però vull dir que la biblioteca és de veres que disposa de molt de material enfocat per als alumnes i les alumnes d'ací al CIRA. I també venen de fora, el que tu estàs dient, eh? Hi ha molta gent que te ve... Jo tinc la filla d'una amiga meva, sí. Sí. Ve molta gent perquè és de veres que tenim unes instal·lacions molt noves, molt acollidores, perquè n'hi ha molta llum, no és una biblioteca... Bueno, I la veritat és que n'hi ha moltes persones que venen de fora a la biblioteca, per la qual cosa m'ho sentim molt orgullosos, la veritat. Podem portar els portàtils, com bé hem dit. Sí, tenim la wifi de l'Ajuntament i de la biblioteca, entonces tu entres en ella sense cap problema i treballen ahí. Molta gent, avui en dia, quasi tots van en portàtils o en el tablet o en el mòbil, però, vamos, és de veres. I el que deia Alfred del silenci... Jo sé que la biblioteca està, a lo millor ens acosta molt, i ens diuen renegones més de dos, però és de veres que, per exemple, no fa, pues farà un mes o això va vindre el bibliotecari d'Iniciativa i ell mateixa se queda assombrat de que la nostra biblioteca n'hi haguera un silenci, no un silenci tan profund que no pugues, no? Però sí un silenci que permetís a les persones estudiar. I em va cridar molt l'atenció perquè jo pensava que seria prou més general. No, jo nosaltres allí ens costa molt fer callar a la gent. Jo dic, pues mira, sí, és de veres que ens costa al principi del curs, però després és una cosa... Me fa gràcia perquè dius, ens diuen renegones. Sí, ens diuen renegones. Diuen... Sí, l'únic que fareu serà... Clar, és que o quides l'atenció i dius, per favor, baixi la veu. I clar, n'hi ha gent que no li senta bé. Però bueno, això va en el càrrec i en el treball i no passa res. Tenim assumit. Quines activitats feu al llarg de l'any? Bueno, hem de dir que un poc la biblioteca hem de trencar un poc la idea del silenci, perquè és evident que té una vessant, evidentment, que és la vessant de la lectura i de l'estudi i de la investigació, que també quan se mos ho comenta, perquè hi ha espais perquè la gent es pugui reunir en xicotes grups i fer treball d'investigació a través de CAP, però no únicament estudiants, sinó professionals de diferents àmbits. Però, clar, des de la regidoria de cultura, una de les coses que teníem molt en la nostra línia d'actuació, bueno, sobretot també des de compromís, una era, per una banda, la potenciació de tot el que siga relacionat amb la lectura i la cultura en valencià, però també un poc dinamitzar la lectura, sigui en l'idioma que sigui. Vull dir que el que passa és que tenim sempre un mimo especialment per a dignificar la nostra llengua i la cultura. I aleshores pensem que la millor forma de dinamitzar les coses són crear campanyes d'animació lectora. En alguns casos, per al públic adult, normalment fem algunes presentacions d'alguns llibres, o bé perquè a través del Club de Lectura, o el Club de Lectura de Mulleres Lila, o bé perquè s'ha denotat el cas d'algun autor que tenia interès de presentar el seu llibre i amb un acord amb l'editorial i tal, vull dir que la biblioteca té aquesta disponibilitat de fer-ho, igual que està a la Casa de la Cultura. El que passa és que l'última vegada que ja vaig venir ja ho vaig comentar, i és que a la ciutat del CIRA tenim una demanda d'ocupació d'espais públics molt gran. Però bueno, tot el que siga difondre el que siga l'àmbit de la literatura, estem per això. Jo treballant en una biblioteca també seria feliç. Doncs pues nada, clar. Res, quan vulguis, voluntaris també n'acceptem. També, veritat. I l'altra vessant, que jo crec que és un poc la que
ens ocupa més temps, més diners i més un poc d'energia és fer cantera. Vull dir, el que volem fer és animar la lectura pels joves, pels més menuts. I això també és una cosa molt curiosa perquè, igual que l'altra volta comentàvem en Art al carrer, que realment jo crec que sóc optimista i ve que el matrimoni jove està veient la importància que té la cultura. I tot la cultura es pot accedir, evidentment, a través de molts mitjans, però la lectura és una gran font d'informació. I aleshores, les famílies que llegeixen, les que comparteixen, les que animen, les que veuen el pare llegir, els que els pares conten conte o s'inventen conte, perquè realment tampoc fa falta que conten un conte, perquè jo crec que n'hi ha determinades xiquets que conten una història, encara que tu li contes la història del teu iaio, o com era el Sirià fa 30 anys, o com... Qualsevol anècdota és bonica perquè desperta la fantasia. I això és fantàstic. I aleshores el que fem són campanyes d'animació lectora, però campanyes que comencen crec que és a partir de 2 anys, no? Sí. A partir de 2 anys, sí. Clar, que són xiquets que no van a llegir. Però no, però tenen els llibres adaptats. Sí, sí, el que estem comentant, que clar, tampoc la gent diu, un llibre xiquet, no, però que avui dia és que realment el món editorial, avui dia se fan uns llibres que són tots preciosos. Els llibres de xiquets és algo increïble. Són unes imatges, és un disseny que realment, només per fullejar-lo visualment, clar, perquè estem en la cultura audiovisual i aquestes imatges que els més minuts no poden seguir-te en la trama escrita, però a través de les imatges del visionat. Si damunt d'això n'hi ha una persona que són els animadors, els contacontes, els que dramatitzen i li donen vida a aquests llibres, aquestes experiències són molt boniques. I el que estaria molt bonic és que els pares, que en aquests casos han d'acompanyar, evidentment, a aquests crios que diguin, ostres, però mira, vaig a intentar fer el mateix amb aquest llibre i crear aquest tipus d'animació. Però bueno, a banda de més menuts, normalment fins a pràcticament tota la primària, sí. I sobretot en primària, perquè ja normalment en secundària el perfil de l'alumnat ja canvia. Si a casa aprofite l'ocasió que tinc de les vostres càmeres, doncs comentem els que tenim previstes per a aquest últim trimestre de 2019 i us recordo que la biblioteca és gratuïta, que l'únic que falta és el carnet per a poder treure llibres, per a poder anar a llegir el diari o poder consultar, no n'hi ha cap. O per anar a l'activitat, no n'hi ha cap problema. I per anar a l'activitat tampoc, per anar a l'activitat està oberta i sempre se fa normalment dissabtes de matí en la biblioteca i algun divendres per la vesprada alguna vegada també. Però se fa per al moment que se suposa que les famílies no treballen i també perquè se acopla molt a les necessitats familiars a les quals estan dirigides. Doncs bé, el dia 9 tenim una novetat que estàvem comentant tu, Asun i jo, el dia 9 de novembre tenim una cosa que no s'ha fet mai, que és una sessió a carrer de Rubén Navarro, a Mr. Fem, en la qual, al mateix temps que se va a contar la història, se farà el llenguatge gestual. De tal manera, és una forma també per sensibilitzar les persones, inclús les persones que tenen dificultats, sordes o dificultats, poden també aprendre. I també, sobretot, que els xiquets vegin que també hi ha aquesta opció. És el mateix com el que fa Rosalén, no? Rosalén, que canta i porta una xica estupenda que jo penso que hem de visualitzar aquest tipus de llenguatge perquè totes les persones mereixen accedir d'una forma a la comunicació. Després tenim el dia 23 l'Anna Canet, una magnífica contacontes. Després una altra experiència, el dia 30 d'Alejandra Venturi, que també contacontes. I després, el dijous dia 5 de novembre, anem a rendir un homenatge perquè enguany, al voltant dels Premis Literaris i tot el que estem dinamitzats és un poc revaloritzar els nostres autors. Aleshores, us recordo que en primavera va faltar Carmen Miquel, que era una magnífica escritora, una magnífica mestra i pedagoga, i aleshores nosaltres precisament està desparada en la inauguració de l'exposició d'Una mirada lila, anem a rendir unes paraules d'homenatge a Carmen Miquel perquè és una dona que va guanyar el Premi Ciutat del Cira. Doncs bé, això era per una banda, per a Llorenç, Llorenç Jiménez, que era un home que tots els xiquets... Magnífic contacontes. És un home que... I el que va obrir camí. Que va obrir camí, sobretot en l'època, no oblidem que hem passat una època de transició en la qual l'escola i la vida en general hem hagut de recuperar contes, rondalles, històries, tradicions, menjars, xocs, cançons... I Llorenç era un home que tenia una memòria increïble, una gràcia increïble. Un home que l'altre dia comentàvem
que mai estava enfadat no, i era un home que se desvivia, vivia d'una forma... I va sí. crear aquesta escola, vull dir, realment hi ha molts contacontes sí, que ha gent que diu, ai, pues, i segueixen el model d'ell. I aleshores anem a fer-li un petit homenatge a Llorenç, que serà el dia 5 a càrrec del Gran Jordiet i d'un parell de contacontes. Inclús volíem també a veure si podíem implicar a més gent perquè poguem també fer una visió sí. molt... diferents punts de vista al món de la lectura. Sí, la idea era i seria part de les professionals dels contacontes. Si n'hi ha gent voluntària de ser al CIRA que li ha agradat o que recorda a Llorenç, pues que participara també com un homenatge no, al gran introductor vamos, de les històries dels contacontes, de les llegendes. Ell va ser un dels primers des que va obrir camí i bueno, mos agradaria això, que a part dels professionals que vindran, si algú té ganes de participar, té il·lusió, li fa il·lusió, pues, bueno, que ho comuniquen a la biblioteca, que encantats sí. i participarien en l'homenatge. A mi ens encantaria moltíssim que hi haguera gent d'altres cultures, gent uh-huh. que millor, gent marroquina, sí, o gent romanesa, claro. O gent... Que vinguin i perquè realment l'enriquiment cultural diu, pues, bueno, en el meu país n'hi ha sí. una història Exacte. Que no sé què és. Sí, contes, històries del seu país. I a més sí. que te conte un conte, un bombero, uh-huh. o que t'hi deia, sí, o una sí. infermera, o una persona de la neteja, o un, no sé, o un rockero, és molt xulo. Perquè no, i a més, si el conte va de bombers, i és un bomber el que toca, clara, o va d'infermers. És molt màgic i tal. Després, ja per acabar, tenim el dia 14, Ramon Bori Teatre, que és una combinació de conte i teatre, i després per acabar, Murta Animacions, que és Elena Goig, que és una contacontes del CIRA, perquè també des de la regidoria de cultura estem donant molta visibilitat als artistes, als pintors, als actors, als músics i del CIRA perquè la gent conegui i, com te deia abans, hem de començar per l'autoestima, revaloritzar el que tenim per a créixer. I, des de llavors, penso que la Biblioteca del CIRA estem fent una tasca molt digna perquè és una inversió que l'Ajuntament fa en aquest tipus de campanyes, però bueno, sabeu que invertir en cultura és invertir en el futur. Claro. Invertir en el futur és intentar treballar per una societat... Obrir la ment. Sí. Exactament. Volem una gent oberta, sí. que siga crítica, que sàpiga pensar i que siga feliç. No sé si vols afegir alguna cosa més. Simplement dir que bueno, nosaltres tenim un grup de persones, jo tinc un llista de difusió per activitats. De WhatsApp? Sí, no, de WhatsApp no, ho enviem per correu, perquè el WhatsApp des de la biblioteca és més complicat. És complicat. Però sí que tenim... No, o sigui, és enorme. Sí, tenim una bona llista ja, però bueno, des d'ací que si a alguna persona li interessa que nosaltres li enviem totes les activitats, tant infantils, de les nostres, com des de la cultura, quan jo rep les de cultura sempre ho reenvie, pues res, que passe per la biblioteca, que mos doni les dades i vamos, nosaltres encantades d'enviar tota la informació perquè, a més, el treball de la biblioteca consisteix no sols en donar llibres, sinó en això, en obrir les ments i en ajudar a que els demés coneguin la biblioteca com un centre cultural de primer ordre. Jo penso que les biblioteques tenim que pensar sí. tot el món que la biblioteca és un centre cultural de primer ordre. A més, per ells és obligatori. Per tant, sí que s'ha d'estimar la biblioteca, però a més incentivar que cada viatge n'hi hagi més activitats. I jo penso que una manera és vindre obligant, si n'hi ha molta gent que ve a les activitats, obligarem a l'Ajuntament a posar més. Lo siento. Pues moltíssimes gràcies als dos per haver vingut, per fer-nos partícips, no? Bueno, és Dia Internacional de la Biblioteca, però passa com tots els dies claus, sí. que deu de ser tot l'any, exacte. I que, bueno, és un lloc per a estudiar, per a eixir de casa sí. també per un rato, per a descobrir, sí. exacte. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. A vosaltres dos.